Bon dia. El que t'explicaré ara és una cosa que crec que ningú ha explicat mai fins ara en català en un vídeo d'aquest tipus de YouTube. Bé, el que t'explicaré és com posar un rodet d'aquest tipus, de 35 mm que s'anomena, a una càmera d'aquest tipus, que també és per rodets de 35 mm o d'aquest. Les càmeres, més o menys aquestes dues càmeres, en el que és essencial, funcionen igual. En primer lloc, m'agradaria dir-te que totes les càmeres venudes des de fa 50 anys fins ara funcionen amb piles. Per una cosa o per l'altra. Les càmeres més manuals fan servir les piles només pel fotòmetre, és a dir, per mesurar la llum. Llavors, si sabem molt, molt, molt de fotografia i de condicions lumíniques, les podríem arribar a fer servir sense piles, no és el meu cas. I hi ha altres càmeres, com per exemple aquesta, que deu tenir uns 20 anys o una mica més, si algun any més, deu ser de finals dels 90, que en cas que no tinguin piles no poden funcionar de cap manera, d'acord? Perquè les piles es fan servir per pràcticament tot. Per tant, abans de carregar el rodet amb tota la il·lusió del món i que et trobis que no pots fer a la càmera, comprova el tema de les piles perquè és important. Bé, dit això, el rodet, si t'hi fixes, té una cara que és una mica més brillant i una altra cara que veuràs que té un color més mat. Aquest és un rodet que ja està utilitzat, que ho faig servir per finalitats didàctiques, d'acord? Però més o menys el que veus aquí és el que et trobaràs. Una cara bastant brillant i una cara que no ho és tant. I a més té aquests forats, que es diuen forats d'arrossegament, que serveixen precisament per arrossegar la pel·lícula, perquè els engranatges puguin anar traient la pel·lícula. Atenció, això que estic fent ara ho has de fer només amb el tros necessari per poder posar bé la pel·lícula, d'acord? Perquè tota la part que surti cap a fora, al tocar-li la llum, es vela, que es diu, i ja no serveix, d'acord? Ja no pot rebre fotografies, d'acord? Ja no pot capturar fotografies. Bé. Llavors, el rodet va en aquesta part de la càmera, d'acord? Per obrir aquesta part i poder posar el rodet, normalment hem d'apretar un botó que està en una part una mica inaccessible o que costa una mica de prema per tal de que no es pugui obrir la tapa de manera accidental. Perquè si s'obre la tapa i hi ha el rodet obert i desplegat amb tota la pel·lícula cap a fora, què li passaria a aquesta pel·lícula? Que li tocaria la llum i es faria malbé. Totes les fotos que hi haguéssim fet desapareixerien. Per això és molt important que sota cap circumstància no obris aquesta tapa quan estàs fent foto, quan tens un rodet carregat, vaja, perquè se't faran malbé les fotografies, d'acord? Si en algun moment, per motius X, ho has d'obrir, ha de ser en algun lloc que estigui totalment a les fosques, d'acord? Totalment, no hi pot haver ni gota de llum. Per tant, de nit, en un lavabo totalment tancat, per exemple, aquesta seria una situació en què, si és absolutament necessari, ho pots obrir. Bé, el rodet, en el cas de la càmera manual, ja t'he dit abans que més o menys tot funciona igual en la que és més manual o en la que és més automàtica, va en aquesta part d'aquí i cal treure la part necessària per poder enganxar aquesta cua que tenim aquí en uns forats que ja veuràs, que hi acostuma a haver, aquí. D'acord? I llavors, quan ho tenim així, com que els forats d'arrossegament hi han quedat encallats aquí, en uns piuets que hi ha aquí, quan faig així, ja va quedant automàticament encastat. Ens assegurem que gira bé, perquè a vegades pot ser que es deixi anar, val? I amb això sí que hem de vigilar. Ens assegurem que gira bé, això ho apretem, i una vegada ja veiem clarament que gira bé, podem tancar. Si això queda una mica tou, no passa res perquè aquí hi ha una part que ajuda a pressionar la pel·lícula contra aquesta part. D'acord? Tanquem i veurem aquí que hi ha una S que ens diu servei, que vol dir que està corrent la part de pel·lícula que ha quedat exposada a la llum. Quan ens aparegui el número 1, ja podem començar a fer fotos.
Llavors, això és el que et deia que no hem de fer mai amb una pel·lícula de veritat, que és el que faré ara. D'acord? Perquè tota aquesta part de pel·lícula li tocaria la llum i es faria malbé. Ara el que faré és rebobinar aquesta pel·lícula. En el cas de les càmeres que són més automàtiques, el procés és molt similar. També aquí hem d'apretar el botonet per obrir la tapa. Veiem que costa una mica, és normal que costi, està fet expressament. I en aquest cas, la manera de posar-se és una mica diferent, però també hem de fer més o menys el mateix. Estirar la pel·lícula fins que arribi en algun lloc on ja queda enganxat en uns petits engranatges que hi ha aquí, i normalment amb aquest tipus de càmera, tan bon punt tanco i automàticament la càmera comença a fer girar l'eix aquest d'aquí i ja engrana ella sola la pel·lícula, d'acord? Si això no passés, doncs ens hauríem de mirar les instruccions de la càmera per veure en detall ben bé què hem de fer perquè s'engrani correctament, d'acord? Llavors, quan això ja ho tenim fet, podem començar a fer fotografies i quan acabem de fer fotografies, amb aquest tipus de càmera, normalment, quan arriba al final i nota que no pot estirar més el carret, rebobina automàticament. D'acord? O també, bé, hi ha altres mètodes perquè les càmeres detectin si queden fotos lliures o no. En el cas de les altres càmeres, de la càmera més manual, perdó, el rebobinat es fa normalment, tot i que no totes funcionen igual, tampoc, però és clar. Normalment es fa prement un botonet que hi ha aquí a baix i es gira aquesta rodeta, d'acord? Sobretot no tirant l'amunt perquè se'ns obriria la tapa, es gira aquesta rodeta per rebobinar la pel·lícula. I bé, això seria el resum de com carregar un rodet de 35 mm en una càmera analògica. Espero que t'hagi servit d'alguna cosa i ens veiem al proper vídeo.